Unió Esportiva Eivissa continua traient els focus d'aquest mercat de fitxatges. Tot i que encara no ha fet oficial la incorporació de l'italià Marco Borriello, la pàgina Transfer Market ja dona per fet que ha firmat fins al juny de 2020. Però Borriello podria no arribar tot sol. Segons apunten des d'Itàlia, Antonio Cassano podria arribar també al club d'Amadeo Salvo. Borriello i Cassano coincidiren en la selecció italiana en diverses ocasions. Els dos disputaren l'Eurocopa de 2008 que va guanyar Espanya. I darrere aquest moviment hi ha l'expresident del Milan, Adriano Galliani, que també està vinculat al projecte de l'Eivissa. De fet, Ivetres ha pogut confirmar que el club ha oferit a Galliani ser president honorari. Com deien, Galliani té una àmplia experiència al món del futbol, ja que, a més de president del Milan, va exercir de vicepresident i conseller delegat del club italià en la seva època daurada.